De mi agrat. Tot, tot normalment vine cap aquí, però que com tu et sentis més còmode. Jo aquí, bueno, més que res, no és el que et vaig explicar a través del, del mail, que fa anys que l'Ajuntament de la Garriga doncs, està fent recopilació de tota l'època històrica que va des de la República, des del final de la República, més o menys, per l'edat de la gent, fins a la transició cap a la democràcia. Llavors, ara aquest any estem en aquesta última part i parlant amb en Joan Garriga ens va donar noms d'unes quantes persones que potser ens podrien ajudar en un aspecte o un altre doncs, tot aquest procés de transició i em va, bueno, va proposar a tu, com em comentava. Llavors, res, parlem una mica d'aquests temes, jo també he fet preguntes, és el que et deia, segurament recordaràs coses amb un detall, d'altres que igual doncs, s'han fet més difuses amb el temps, però bé, en principi no, no hi hauria problema. Llavors, bueno, abans de començar a fer un recull bibliogràfic breu per posar-nos en antecedents, ets en Jordi Coromines. Jordi Coromines, Dolcet. Dolcet, vas néixer... A la Garriga, el 9 d'abril de 1952. Per tant, tens... 57 anys. 57 anys, perfecte. Vius aquí a la Garriga? Visc a la Garriga, sí. Has nascut a la Garriga i has viscut sempre a la Garriga? He nascut a la Garriga, he viscut de jove bàsicament a Barcelona, encara que venia a la Garriga sempre a l'estiu i les festes, perquè meu pare treballava a Barcelona i llavors a l'hivern el passava a Barcelona. L'ofici o ocupació? Bueno, soc geòleg i soc professor universitari. Va, i vas cursar els estudis, imagino, a Barcelona. A Barcelona. Perquè comentaves, tens família... Tinc família... Bueno, tinc la família política, diria, la meva dona és d'aquí a la Garriga i tinc, doncs, evidentment, tots els meus cunyats, bona part dels cunyats d'aquí a la Garriga. Va, perfecte. I els sogres. És una mica que per posar-nos així en situació. Bueno, la, el que és el recull aquest, nosaltres el vam posar els temps d'inici en els anys 40 i sobretot a partir del 45 és quan apareixen les primeres activitats culturals com l'ESCA, com el JAC, però suposo tot això tu aquí no hi ha aquí ja no endavant, vaig. Als anys 70 ens pots començar a explicar alguna cosa? Tens algun record de si hi havia activitats clandestines, culturals, aquí a la Garriga? Els primers records que tu creguis, perquè jo suposo que en el teu cas serà el 70, cap endavant, no? Bàsicament, jo als 70 tenia 18 anys, per tant, bé, jo recordo coses des de que m'interessava música i aquí va haver-hi doncs, els primers recitals de folk. Me recordo que va haver-hi un grup de folk aquí, hi havia els guàrdies implicats i que va ser un recital patronat que vaig trobar molt interessant. En aquell moment m'agradava molt la música folk per tot, per l'estil i pel contingut de les cançons. I com a vida cultural, la veritat era vida cultural garriguenca i comarcal. En aquell moment es va jugar molt aquí, però també anàvem molt sovint a Granollers. D'aquí a la Garriga, això, el Fus de Folk, me recordo cursos que havien organitzat doncs, precisament en Martí Sunyol i la Núria Albó, de català. Allà vaig aprendre a escriure català, precisament. I hi ha les conferències que primer no sé ben bé d'on sortia, però després sí que va haver-hi coses que vam organitzar nosaltres, des del que podia ser associacions de veïns o dels Amics de les Nacions Unides, que era on més o menys vaig intervenir. I d'altres activitats culturals, doncs, bueno, vaig estar implicat doncs, a les Sardanes i després en el Club d'Esplai. Aquí a les classes de català, tu hi vas anar com a alumne? O... Jo vaig anar com a alumne, efectivament. Jo quan tenia 16 anys no sabia escriure català i va sortir l'oportunitat un estiu, penso que era, que Martí Sunyol i la Núria Albó doncs, feien cursos de català a la biblioteca. Biblioteca que estava per a damunt de la Caixa, de l'edifici de la Caixa, a la plaça de l'Església. I allà feien, van fer un curs i allà m'hi vaig muntar. Sembla que vaig assistir a dos cursos d'ells, em penso. Després vaig fer molta cosa pel meu compte, vaig comprar llibres i ja... Ja, vaig esperar d'una altra manera, efectivament. Fins aquell moment doncs, no us ho havia ensenyat, eh? Ni s'ensenyava ni a vegades es deixava, perquè les escoles a vegades doncs, cridaven l'atenció amb això. A part de la llengua, també us explicaven part de la història de Catalunya o altres... Sí, això potser, jo diria que era l'entorn de la Fundació Mauri, hi havia en Joan Hernández i el mateix Martí Sunyol, precisament, que havien fet cursos. Ells mateixos explicaven doncs, part de la història de Catalunya,
També és veritat que era una història que costava de lligar perquè havies rebut una formació de la història bàsicament d'Espanya i costava moltes vegades de lligar una història amb l'altra, no? I la veritat era, ho recordo com pedaços en aquell moment, com fragments que anaves encaixant d'una manera de trencaclosques que anava fent al cap. Sí, sí. Les activitats així més culturals eren organitzades pels joves majoritàriament, potser perquè no tenien tant a dintre tot el que havia sigut el franquisme o no sé, eh? Bueno, els joves, sí, depenent del que entenguem activitats culturals, evidentment hi havia activitats culturals que podrien dir no directament lligades amb l'acció política, que sí que hi havia molt jovent, però jo crec que darrere hi havia uns impulsors també que no eren tan joves, eh? Jo, doncs, el mateix Martí Sunyol o en Joan Costa eren persones que tinc molt al cap, de persones que em van influir força en aquest sentit, no? O en Joan Llampalles amb el tema del Coll de Sardanes, vull dir que, bueno, tampoc és tan gran, però és una miqueta més gran que jo, i el tenia una persona, diguem-ne, que no era de la meva colla de jovent, sinó que era una persona que estava un grau més amunt, i per tant, gent com aquesta va ser la que va impulsar coses. Jo, per exemple, no hauria entrat a la Colla de Sardanes si no hagués hagut gent com aquesta que ho va impulsar. Per tant, potser sí que hi ha una part de jovent, però jo diria que hi havia allà una tasca de gent que estava impulsant. General. Vale, em comentaves que havies anat bastant a Granollers. Vas fer l'institut a Granollers o...? No, jo vaig estudiar tot el batxillerat a Barcelona, tant l'escola de batxillerat a Barcelona. El que passa és que, bueno, jo llavors tot el cap de setmana estava aquí i a l'estiu també, llavors tenia molta relació amb sobretot amb gent d'aquí, però llavors més endavant, doncs, amb gent de Granollers i, bueno, ja, de fet havia viscut aquí a la Garriga, el que és ara actual alcalde de Granollers, en Josep Mayoral, havíem set veïns, doncs, als anys 70 tant, suposo, devia ser, i llavors teníem relació amb molta gent d'allà, Miquel Blanchet, en Josep Homs, que va morir, bueno, gent com aquesta en la qual tenia molta relació. Vale. En aquella època, quan estaves doncs, estudiant a Barcelona, a la universitat, era molt polititzada la universitat? Es donaven també... Bueno, de fet, la meva inquietud política va començar a la universitat, fonamentalment. Doncs tot just vaig entrar, doncs allà hi havia comitès de cursos, hi havia penjats el que deien uns cartells de manera molt rudimentària i llançaven fulls volants i bueno, era la manera que anaven denunciant coses. Evidentment vaig veure entrar la policia moltes vegades a la universitat i això doncs, et fa adonar que estàs en un entorn doncs, amb restriccions i això fa prendre consciència, evidentment. De fet, la meva politització comença a la universitat. No? Eres activista a la universitat? Eres dels que llançaves concretos o...? Al començament vaig ser bastant independent, sí que em vaig implicar, jo vaig anar a bastantes manifestacions universitàries i bueno, el concert de Pete Seeger i va haver-hi actes que eren prohibits i havien de sortir doncs, per cames, bàsicament, i tot això evidentment doncs, em va fer anar-me comprometent. Els primers anys va ser bastant independent, simpatitzava amb idees una mica anarquistes, vaig tenir contactes amb gent de França, de Toulouse, però després, bueno, sí, finalment m'hi vaig implicar i vaig militar, doncs vaig militar al PSUC. El pas aquell de començar la militància, de començar a militar al PSUC, va ser quan encara estaves a Barcelona, quan hi havies... Com vas ja, doncs, diguem-ne que... Va haver un moment que les coses de manera natural s'estaven definint, ja just va morir en Franco, les coses es precipitaven molt de pressa, la gent prenia posició molt ràpidament i la veritat és que va ser una opció que havia de triar. Jo tenia un entorn d'amics i gent que em movia, en aquell moment vivia un pis d'estudiants a Barcelona i al pis d'estudiants hi havia moltes opcions, eh? I des de les trotskistes fins a PSUC, fins a... I al final doncs, bueno, em va poder més doncs, conèixer doncs, un partit que en aquell moment estava molt ben estructurat, que era el PSUC, que era el que havia tingut més... És el que estava més ben estructurat. I realment em va donar en aquell moment doncs, més sensació de cosa organitzada, d'idees que hi havia clares en aquest sentit, i bueno, també evidentment hi havia la simpatia ideològica en aquest sentit que tenies.
Aquí a la Garriga, tot el tema de la transició cap a la democràcia, el tema de doncs, fins a aquest moment fer activitats doncs, més clandestines o més d'amagat, donar doncs, una mica la cara a les llistes electorals, tot això com es va viure? Tu hi eres en aquell moment aquí? Sí, sí i no, perquè... Sí, per un costat, perquè vaig ser... jo vaig ser fundador del PSUC aquí a la Garriga, almenys en la segona edició, és a dir, la predemocràtica, diríem. I el que passa que el vam fundar l'any 76 i l'any 76 vaig haver d'anar a l'Emili. Llavors, automàticament, durant el final del 76 i durant el 77, tot i que anava a les reunions i tot i que estava implicat, no podia fer-ho públic perquè al mateix temps estava al servei militar. I per tant això em suposava un risc elevat i per tant no podia fer-me veure gaire. I llavors, sí, evidentment el 76 ho vam muntar aquí, va aparèixer també com això, de fet va ser la meva opció personal, doncs que a nivell d'universitat, al moment que s'anaven definint, vaig ser l'opció pel PSUC, i en aquell moment doncs, la gent del PSUC, la gent que estava en contacte a nivell d'universitat, van demanar que muntéssim l'organització a la Garriga, i va ser quan un grup de gent d'aquí a la Garriga vam muntar el partit a la Garriga. De fet, érem de la gent que es trobàvem per fer diverses activitats, que me'n recordo que hi havia doncs, en Joan Garriga, en Joan Costa, en Manuel Vilà, en Jordi Llamargues, hi havia molta altra gent. Sí, molts d'aquests ja els hem entrevistat. Sí, sí. Llavors amb aquesta gent cadascú es va anar posicionant. La veritat és que no m'hauria fet res com aquell que diu compartir partit amb ells, perquè de fet eren gent que a nivell de la Garriga teníem, les coses eren molt semblants, o fins i tot el mateix Martí Sunyol, vull dir que no m'hauria importat compartir coses amb ells en el sentit de que a nivell pràctic a la Garriga poques diferències podien tenir de cara a coses que faltaven i de coses que podien fer. Però el fet doncs, que ja cadascú es definís pel seu compte va fer llavors que muntéssim cadascú la seva pròpia organització política. Uh-huh. Fins aquell moment s'havien fet moltes coses amb la clandestinitat d'amagat, hi havia molt perill, hi havia hagut repercussions o recordes que aquí la Garriga hi hagués algun cas? Cadascú deu saber el que ha fet en aquest sentit, no? Jo diria que col·lectivament la meva percepció és que poques. Les activitats que fèiem no va ser tant d'acció política directa, això ho vaig fer més quan ja vaig estar militant en el partit, diríem, però com a col·lectiu, doncs, que hi haguessin activitats associades tipus poble, amb el qual no vaig participar gaire, o els Amics de les Nacions Unides, o l'Associació de Veïns, això eren activitats que anava sent. Jo no diria que això fos en absolut prohibit, eren entitats que estaven legalitzades i que per tant l'únic que intentaves és generar opinió política i reivindicar tot un conjunt de coses que pensaves que feien falta per la Garriga. Però en aquest sentit no crec que això comportés cap risc. Potser un moment que jo personalment vaig tenir més risc és quan ja vaig començar a militar, el partit encara no estava legalitzat. Va haver accions com la Marxa de la Llibertat, que estava prohibida, i aquí va haver uns arrestos a la passada del silenci. Jo, precisament, per anar-me'n a la mili, vaig haver-me de mirar doncs, de lluny, no? Però, diguem-ne, sentiment de... Bueno, va haver-hi, evidentment, algunes pintades per llocs i algunes... Però, vaja, jo no crec que fos una... No tenia la percepció de que la tira que estiguessin fent fos d'un risc molt elevat. Potser va ser la Marxa de Llibertat, potser va ser l'activitat una miqueta més que tingui més repercussió, més, no? Sí, més arriscada, en la qual, evidentment, doncs, qui ja t'hi jugaves més, estaves donant la cara i, per tant, tenies el risc, evident, doncs, de ser engarjolat. No sabies què podia passar. L'any 76, pot ser, més o menys? Sí, doncs, jo m'anava... Sí, doncs, és l'any 76. Com es va veure aquí la Garriga? Tu te'n recordes? Doncs, bueno, era un grup de jovent... Quines activitats es van fer? Sí. Bueno, sé que havia de venir un grup que venia de fora i sé que va haver-hi un intent de trobada a la plaça del Silenci i bueno, la veritat és que poca cosa més es va poder fer. No? Això potser podria explicar millor a altra gent que no pas jo doncs, de com va acabar. La veritat és que al pas per la Garriga va haver-hi una mobilització de jovent, que això sí que hi era prèvia, el que s'acaba efectes pràctics jo crec que la incidència va ser petita, va ser més incidència a nivell escrita
de la premsa que no pas de l'impacte que vam poder tenir aquí. Eh? Vam haver intents de trobar-se, d'haver una mena d'assemblea o de reunió, però això va ser poc. Jo diria que l'impacte real va ser petit a nivell garriguenc. Això que em comentaves de l'Associació de Veïns, dels Amics de la ONU, eren entitats legalitzades, potser servien com a paraigües per fer altres coses. Evidentment. Mm-hmm. Tu formaves, vas formar part de cap de la... Jo vaig ser part de l'Associació de Veïns i de l'Amics de les Nacions Unides. Hi ha coses que em ballen pel cap, hi va haver-hi debats que muntàvem, sé que un cop vam portar Paco Candel a fer xerrades, sé que va haver-hi tota la campanya contra les autopistes del Vallès, va haver-hi un pla metropolità que ara d'alguna manera poc o molt s'està acabant de desenvolupar, però que en el moment vam fer una forta oposició contra un pla d'autopistes que creuaven fortament el nostre territori. I sí que arran d'això, doncs, entre aquestes diverses entitats, que en el fons bàsicament eren la mateixa gent en diverses entitats, també tot sigui dit, i llavors vam fer, doncs, vam convocar reunions, que va venir bastanta gent del poble, havíem convocat per aquesta contra les autopistes, doncs vam convocar pagesos d'aquí a la Garriga, l'Oliveres, que és d'aquí Can Carau, que va venir, doncs, a parlar de la importància de la pagesia al poble, i d'alguna manera era sortir la idea de no destruir el territori. I potser era una reacció, doncs, al creixement fort que va haver-hi als anys 60 tants i sobretot 70, que va haver un creixement molt fort urbanístic, amb un component important especulatiu i a més amb una molt poca sensibilitat d'integració urbana, i per tant eren edificis horrorosos i era una època de creixement tan ràpid que es destruïa patrimoni històric i patrimoni cultural, i potser va ser una mica una reacció contra tota aquesta dinàmica que hi havia en aquell moment. Mm-hmm. Això dels Amics de l'ONU, com sorgeix? És a dir, com els diferents pobles fan associacions, agafant aquest paraigües? Va ser una proposta també europea? Per això no m'ho he explicat. No tinc molt clar, la veritat. Jo diria que, com has dit abans, buscàvem un aixopluc. I per tant, buscaves una entitat que et permetés tenir l'excusa de trobar-te amb la gent i fer debats i proposar iniciatives, organitzar coses, no? I per tant, els Amics de les Nacions Unides va sortir a alguns pobles, però jo diria que va ser amb aquest un boca a boca, no? De dir, escolta, aquesta entitat pot ser legalitzada, permeten fer activitats, permeten fer debats a l'entorn del concepte de les Nacions Unides, i els drets de l'home, hi havia tota una sèrie de drets que cobreix les Nacions Unides que permet a partir d'aquí reivindicar una sèrie de conceptes democràtics. No? I per tant, jo entenc que aquest era un paraigües que permetia debatre sobre aquests temes i per tant fer un debat polític d'alguna manera modulat, però fer un debat polític. No? Va haver de sorgir, i ara com una inèrcia, no suposo, a l'afiliat, no l'afiliat, el crear una associació sota aquest aixopluc o... Bueno, de fet, era la gent que es trobàvem, doncs al final acabes dient per què no muntem això, o per què no muntem, doncs, una a nivell local, doncs, els Amics de Nacions Unides, o per què no muntem, evidentment, una associació de veïns, que aquí estaven influïts per la dinàmica i l'empenta que tenien les associacions de veïns de Barcelona. Jo, quan vivia a Barcelona, havia estat també membre de associacions de veïns de la zona de Magòria i Ostafrancs, uh-huh. I per tant, doncs, coneixies la dinàmica, les activitats que feien, les xerrades i els debats, i això, doncs, també va animar aquí, doncs, a muntar una cosa similar. No? I també donava vida al poble, no? Potser d'alguna manera de... Bueno, me recordo que igual el govern no ha fet tantes coses, no? Per descomptat, era una manera de vehicular les reivindicacions de la gent d'aquí. Uh-huh. Me recordo que havíem fet una castanyada popular, me recordo, una sessió de veïns, que va tenir molt èxit, i que, a part de vendre castanyes, vam posar unes pancartes, vam dibuixar, doncs, quin poble volíem, no? I teníem, doncs, una guarderia a la Sínia, no? I teníem, doncs, una biblioteca nova i bueno, demanant l'institut, hi havia tota una sèrie de reivindicacions, la plaça Can Dax mateix, hi havia una sèrie de reivindicacions que anaven associades a l'associació de veïns i al moviment veïnal, i era una manera, doncs, d'això, no? De vehicular, doncs, inquietuds de la gent d'aquí. Molt bé. Bueno, no sé si tot aquest que hi ha alguna cosa més, si no hi entrarem en tota la part, doncs, que ja militaves en el partit del PSUC, i com van ser aquestes primeres eleccions democràtiques.
si abans de tot això hi hagués algun acte, algun fet, alguna cosa que et sembla que... No, sí, directament ara no me'n recordo més, podem parlar potser, després sortiran coses, però... Cap problema. Bé, bueno, aquí és el PSUC, aquí a la Garriga doncs ets el fundador, com ens has comentat. Mm-hmm. Què significa per tu personalment formar part d'aquest partit polític? Bé, bueno, més que res, doncs, tenir estructura i ser més eficient amb la feina que fas. I per tant, bueno, no deixava de fer el que feia ja 3 o 4 anys abans, que tenia una inquietud política i tenia, bueno, jo llegia molt i amb amics també llegíem llibres i per tant anava formant una mena d'estructura mental de què és el que volies i evidentment el que havia un ànsia aquí de llibertat i de recuperació de llibertats democràtiques. No? El militar molt bé que evidentment comporta una activitat coordinada i vol dir que quan milites en un partit doncs, t'organitzes, intentes tirar endavant estratègies o iniciatives simultàniament, no només aquí sinó tot arreu, i per tant el que intentes és aprofitar aquesta organització per ser més eficient amb el teu missatge. Jo crec que vaig militar pel PSUC una miqueta per accident, en el sentit que, ja deia, tenia molts amics amb els quals coincidíem en moltes coses i de la mateixa manera que vaig militar pel PSUC, aquell temps tenia molt bons amics el que després va ser el PSC i realment em va fer dubtar bastant si entrar en un o altre, no? El cas és que per mi la solvència que tenia com a estructura del PSUC és el que potser em va definir molt i gent a la qual tenia molta estima i molt respecte, com gent com l'Anna Bosch, la que va ser l'alcaldessa de Mollet, i altra gent d'aquí a la comarca que realment doncs, per la seva capacitat intel·lectual i per les seves idees i per el que proposaven, doncs, a mi em mereixien molt respecte i per tant són gent que em va animar molt doncs, a entrar en el partit. No? Llavors immediatament que vam fundar aquí el partit de la Garriga vaig entrar al comitè comarcal del PSUC. I allà vaig tenir també activitats allà de coordinació, es trobàvem doncs, periòdicament, ara no sé cada quan, si era cada 15 dies o cada mes, i també intentàvem organitzar coses des de la presència de la comarca a la festa de treball fins a si hi havia d'haver mobilitzacions, doncs planificar mobilitzacions de manera coordinada. No? A partir d'aquí, doncs, me recordo que vam fer una convocatòria, que hauria de ser l'any 76, hauria de ser pel 40 aniversari del PSUC precisament, per muntar el partit amb el qual vam fer una convocatòria, aquella sí que era clandestina, perquè el 76, si no vaig errat, el partit no estava legalitzat, i sí que ho vam fer de manera clandestina, per tant no havia d'estar legalitzat. Què vam trobar? Vam fer una convocatòria al Plaça del Silenci, en Jovent, i sé que ens vam reunir a casa d'en Joan Costa, que ara soc veí de casa seva. No? I allà doncs, vam tenir una trobada amb gent en la qual doncs, bueno, vam fer una miqueta de proselitisme perquè la gent s'afiliés al partit i bueno, doncs, tota una part d'aquest jovent sí que va entrar en nosaltres i efectivament era un partit relativament jove, cosa que també després ens van afegir gent que més gran que havia militat o que estava militant independentment, alguns venien del PC i altres venien del PSUC de la guerra. I vam arribar a ser, doncs, no sé, 35-40 persones afiliades, que Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do per aquell moment i fins i tot per ara, Déu-n'hi-do la gent que vam arribar a ser. Molt bé. Es formen tots aquests partits polítics, a part del PSUC doncs, hi havia tots els altres, i bueno, una miqueta doncs, el que és la formació de llistes ja de cara a l'Ajuntament Democràtic, tu això ho vas viure no? Primera mà, això sí. Jo era en primera persona. Bueno, aquí va ser una opció... Per mi, que fa el recorregut no? Des d'aquesta formació dels partits polítics fins a la formació d'aquestes llistes. Sí, efectivament, les eleccions d'Ajuntaments Democràtics va ser el 79. El 79. I abans hi ha hagut ja dues eleccions a les Corts Generals. El 77, que va ser l'any que van legalitzar el PSUC. Per exemple, poc abans de legalitzar-ho, poc després de legalitzar-ho. Uh-huh. I em sembla que el mateix 79 va haver-hi unes eleccions. Bueno, aquestes eleccions, aquí a la Garriga et donaven una miqueta el pes de cadascú. Per tant, jo era conscient en aquell moment doncs, que el PSUC a la Garriga tenia un pes
petit, la Garriga sociològicament era un poble més aviat benestant, és a dir, tenia molta tradició de vivendes, de residència, de gent de Barcelona, i per tant tenia un estatus diferent i una composició sociològica, diríem, més aviat benestant, que no pas un poble, una ciutat industrial, un poble industrial, no? Bueno, això es traduïa amb el resultat de les eleccions generals, que ja ho veies, i jo diria que estàvem a l'entorn del 10% de vots de la població, i que això era un percentatge que de cara a unes eleccions municipals havies de ser conscient. No teníem, no sabíem fins a quin punt l'aspecte personal podia influir o no, com ara potser te n'adones més que en unes eleccions municipals influeix molt les persones, però en aquell moment no ho tenien tan clar. Sabien que sociològicament el poble no era un poble d'esquerres, per dir-ho d'alguna manera, i que per tant això era una limitació. Jo personalment, la proposta que vaig fer quan vam parlar amb gent va ser que féssim una llista única encapçalada per Martí Sunyol. Aquesta va ser la meva proposta. El cas és que, Convergència en aquell moment, suposo que veient els resultats que obtenia, doncs el partit ho tenia molt clar, no? I en Sunyol també ho va tenir clar. Per mi hauria estat la qüestió ideal, perquè era la gent en la qual, doncs, ja et deia abans, no? Ens havien trobat, hi havia en Sunyol, en Joan Garriga, en Quico Vinyes, en Jordi Llimargues, era tota una sèrie de gent que, el Manel Vilà mateix, no? Doncs tota una sèrie de gent que havíem estat bellugant-se, i pensaves, per què no aquesta mateixa gent que hem estat a l'Associació de Veïns, hem estat els amics de les Nacions Unides, per què no fem una candidatura alternativa, diríem, democràtica, sense més. Suposo que el PSOE m'ho hauria permès perquè clar, tenien poques opcions d'anar-hi sols, m'imagino, i per això quan ho vaig plantejar, doncs, a nivell comarcal de PSOE, ningú va posar cap mena de pega i va dir, escolta, és decisió vostra que podeu fer a la Garriga, no? Però és evident que aquí, com deia, doncs, jo crec, i legítimament, doncs, Convergència va dir que ells volien anar pel seu compte. Va ser tant això que vam comentar-ho, doncs, amb en Quico Vinyes, que ell, per mi era un interlocutor del PSC, que tenia més clar, de fer una candidatura unitària. Llavors, la proposta era que fos en Joan Garriga, com a cap de llista d'una candidatura, diríem, d'esquerra. Aquesta idea va ser mantinguda fins bastant a prop de les eleccions, però en Joan Garriga va decidir que no, que ell no volia estar de cap de llista. Llavors va buscar una solució d'urgència, que va ser buscar una persona independent, que després no va ser tan independent, però bueno, jo em pensava que en aquell moment era més independent, que era la Núria Albó, i va ser la que, en definitiva, va fer una llista unitària, encapçalada per la Núria Albó. Jo a nivell personal vaig tenir una reflexió molt difícil, que era si m'implicava directament, fortament o no, amb aquesta candidatura, no? I teòricament a mi tocava el número 3, perquè vam dir primer la persona independent, tenint en compte el nombre de vots, després havia de ser el PSC, després el PSUC, després dos del PSC i un del PSUC, diríem. I llavors, doncs, a mi em tocava en principi el número 3, el que passa que en aquell moment jo estava treballant a la universitat, estava fent la meva tesi doctoral, estava fent classes, tenia molta feina, i bàsicament això representava, com aquell que diu, professionalitzar-me. Era una emoció que se'm feia molt difícil i jo a la meva feina també m'agrada moltíssim i disfruto molt, no? I la política sempre l'he entès com un compromís ciutadà i no com un ofici, sinó jo estava fent el que feia perquè, simplement com a persona, entenia que havia de respondre davant de situacions que jo pensava que eren injustes i que per tant aquí havia de tenir un compromís personal, no? Ara, d'aquí entrar, doncs, entre cometes, professionalitzar-te més políticament, això aquí al final vaig decidir que no. I va ser per aquest motiu, doncs, que el José Moscar va agafar la meva plaça i va ser el número 3. L'únic que vaig fer va ser de dir, en el supòsit bastant improbable, doncs, que la Unió d'Esquerres Garriguenques arribi a tenir 6 regidors, que llavors això volia dir pràcticament majoria absoluta, no ho era,
set regidors, era majoria absoluta. En aquest cas, hauria entrat a l'Ajuntament, no? Mm-hmm. I llavors em vaig posar tres llocs més enrere. Tot i llavors sí que vaig participar molt activament en la campanya electoral, sobretot em vaig fer càrrec de l'àmbit d'urbanisme i les propostes que d'alguna manera portàvem de tipus de recuperació d'espais, d'equipaments i de relació urbanística, doncs d'alguna manera les havia preparades jo en aquest sentit dintre del que era la Unió d'Esquerra de Garriganques. Com va ser aquest pas de fins llavors doncs, anar fent una mica política des de darrere i en un moment doncs, que es realitza un partit polític de donar la cara, de prendre a fer política, d'elaborar un programa, tot això, bueno, suposo que ja des de darrere també ja ho estàveu fent, no?, d'alguna manera. No sé a veure, si donar la cara per coses, sí. Ja l'havíem donat abans, sí. Perquè d'alguna manera havíem muntat debats des d'amics de les Nacions Unides i des de l'Associació de Veïns. Per tant, això no era estrany, el que era més estrany era el demanar un vot per un partit i més un vot en un poble com la Garriga, en el qual doncs, jo entenia que la gent sociològicament no era d'esquerres i menys comunista en aquell moment. No? I ho notaves, de vegades havíem fet les primeres campanyes, doncs vam fer molt porta a porta i trobaves reaccions de tot, evidentment, no? Hi havia gent doncs, que notaves una reacció contrària a això, a vegades intentaves parlar amb tota normalitat i de dir, bueno, nosaltres no estem... Uh-huh. Molta gent ho associava doncs, a episodis de dictadura i sobretot a la Guerra Civil i totes les incidències que va haver en aquell moment, no? Però bé, això va ser estrany. També, evidentment, el comportament personal, doncs, que ets un referent i depèn de com facis tu i com el comportis tu, d'alguna manera jutgen el partit. No? I això t'obligava doncs, a vigilar molt com parlaves, què deies i quines decisions prenies. No? I això, bueno, és estrany, al final t'acostumes, no? Però bueno, quan vaig deixar de militar, evidentment va ser un cert alliberament el fet de no haver d'estar quan estàs parlant i estàs fent, pensant de que estàs representant, doncs, en aquest cas, un partit, no? Mm-hmm. Bé, van formar aquestes llistes, van arribar les eleccions, la gent doncs, va anar a votar, en aquest pas ja cap a la democràcia. Les votacions, les recordes? Les primeres votacions democràtiques? Sí, sí, sí. Vam guanyar per molt poc, per 20 o 30 vots. Va ser una sorpresa majúscula, mm-hmm. Però bueno, va demostrar una miqueta també que va ser una bona decisió presentar-nos a Junts. És evident que si arriba a haver-hi una primera llista més votada que hagués d'estar Convergència Democràtica, doncs no hi hauria hagut una Núria Albó com a alcaldessa. I per tant això va demostrar que l'acció que vam fer va ser correcta. Jo crec que aquí vam recollir el reconeixement també de la feina feta durant l'oposició democràtica al franquisme, no? Vull dir que érem gent que ja havien destacat aquí a la Garriga per donar la cara amb altres activitats i amb les reivindicacions de l'Associació de Veïns i per tant també reculls una part d'aquest èxit, no? Per tant, aquí descobreixes que el factor personal en unes eleccions locals és molt important i que la feina que facis abans doncs pesa, no? I també les ganes de canvi que tenia la gent, suposo, en un cert moment. I per tant, en aquest sentit, jo diria que almenys jo vaig ser dels primers sorpresos. No sé si els meus companys de llista ho van ser, però vaig quedar molt sorprès d'això. I després també cal dir que aquí després del fet de que la Núria Albó fos alcaldessa, ja és bastant mèrit seu. Ella va saber treballar amb Tom Planes, que era el cap de llista d'una llista de dretes que fa voler... No sé què nom tenia, va ser el que vol dir com a independents, van aparèixer com a independents, sí. Però bueno, era la gent que associàvem de tota la vida a l'Ajuntament franquista, d'alguna manera, perquè hi havia darrere mm-hmm. doncs, en Olar i altra gent, i bueno, que lògicament també podien presentar-se. No? Llavors, jo estava convençut abans de que es constituís l'Ajuntament doncs que aquesta gent votaria amb Martí Sunyol. Més que res per dir abans que no surti doncs, una Unió d'Esquerres, doncs, que hauríem pensat que el mal menor hauria estat una Convergència Democràtica. I no va ser així. La Núria Albó va saber parlar molt bé amb aquests
independents i el, bueno, d'alguna manera, com que la llista, cadascú va votar ell mateix i la llista més votada va ser Unió d'Esquerra Garriguenques, per tant va sortir aquí a l'Ajuntament. Va ser la que va guanyar. Va ser la que va guanyar. La que va aconseguir l'alcaldia. Va ser la llista més votada, per tant va ser la llista que va guanyar, això sí. I per tant va ser la llista, en ser la llista més votada i votar-se cadascú ell mateix, doncs va ser el que va obtenir l'alcaldia. La gent, les eleccions, el fet d'anar a votar i tot, com es va viure aquí a la Garriga? Tu recordes que hi hagués una gran eufòria o que hi hagués, o va ser com una mica... No sé com hi ha poc... Aquell temps era un temps, home, on les votacions eren bastant concorregudes, eh? Jo recordo que era, va ser les primeres votacions, va haver-hi l'any... un parell d'anys abans, tres anys abans, no, dos anys abans, el 77, va haver-hi les primeres eleccions a les Corts de Diputats. Sembla que el mateix any va haver-hi unes eleccions generals també, sembla que perquè va haver-hi dues eleccions molt, molt seguides de generals. Hi havia hagut la votació de la Constitució, era tot un període on hi havia moltes convocatòries electorals i per tant, jo diria que es vivia bastant intensament. Jo diria que, a més, s'havien fet primer mítings tant per les eleccions generals, però que aquí sí que havia intervingut, anàvem, depenent de les teves forces, com ho veies, on anaves a sota l'Ajuntament, on ara hi ha la policia municipal, a fer els debats allà, on anaves al cinema Alhambra, que aconseguies que et deixessin també al cinema, i sé que havien fet doncs, diversos mítings en el seu moment, i després va haver-hi un debat prèvia a les eleccions municipals entre les diferents candidatures sota l'Ajuntament, si no recordo malament, en la qual doncs, bueno, jo crec que es va anar molt bé, perquè ens vam poder sortir força doncs, del punt de vista dialèctic i del punt de vista de presentar les nostres propostes. Crec que el debat ens va anar molt bé. Va ser un debat, si no recordo malament, organitzat per l'Associació de Veïns, en aquest sentit. No? I van, totes les tres candidatures que es presentaven doncs, van tenir l'opció de poder presentar les seves propostes i que la gent intervingués, i evidentment, doncs, bueno, ara no podia dir gent de tot, que cadascú donava suport al seu grup, però jo crec que ens va anar molt bé, i això també duria en part influir doncs, el fet de que veiessin que hi havia idees clares i que anaves a fer coses i que sabies que on te volies anar, doncs això va ajudar, m'imagino. Molt bé. No sé si després ja de tot aquest tempo de tradició de partits polítics i el traspàs cap a l'Assemblea de Catalunya. Tu també hi vas formar-hi part? Jo tenia el carnet de l'Assemblea de Catalunya, que clar, així intervenies més indirectament. Bueno, evidentment vaig anar a les manifestacions diferents que fan convocar. No les vam convocar primera, però sí que va haver aquella famosa de l'any 76 de Barcelona, la de que vam ocupar tot el carrer Aragó, que va ser bueno, realment impressionant. Després va haver-hi altres convocatòries que van anar pitjor perquè la policia havia pres la lliçó i allà sí que es va truscar bé, diríem. Però sí, aquestes manifestacions realment van ser importants i bueno, aquí també estàvem, aquí molts teníem, doncs, estàvem associats a el que és l'Assemblea de Catalunya. Però vaja, en aquest sentit jo diria que era una mica la mateixa olla que bullia, eh? Vull dir que érem les mateixes persones que estàvem apuntats a diverses activitats. Diverses coses. La Assemblea de Catalunya és bueno, com una miqueta una plataforma contra el franquisme. Sí. No? Llavors suposo que doncs, des de reunions fins a vagues, fins a manifestacions, tot això que em deies tu... Bueno, i fins i tot potser per mi la particularitat era el tema de reivindicar l'Estatut. Mentre que cada partit hi havia una sèrie de reivindicacions de tipus, diríem, laboral, hi havia reivindicacions de tipus veïnal, no? I evidentment unes genèriques de drets de la persona i llibertat d'expressió, això estava claríssim, i de reunió, etc. Però després hi havia, jo crec que per a mi l'Assemblea de Catalunya portava el punt de reclamar l'Estatut de Catalunya, no? I el retorn a la nostra normalitat com a poble. I jo ho associo més a això, cadascú deu associar a cada cosa, però jo associava a això i per mi les reivindicacions de l'Assemblea estaven molt associades a part de la llibertat, amnistia, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia era una miqueta el lema que tenia l'Assemblea. No?
I l'Estatut, evidentment, va ser la famosa manifestació de l'any 77, també, que no vaig poder anar perquè estava fent precisament la mili, i em va tocar la guàrdia i tothom m'estava trucant. Tots els oficials em trucaven des del Passeig de Gràcia a veure si estava mobilitzats o no, i estava oficial de guàrdia en aquell moment, i deia, bueno, aquí tot està tranquil. Però no, evidentment jo estava allà i anaven trucant doncs, companys oficials de milícies que estaven tots allà i explicant-me, com aquí diu en directe, doncs, com anaven les coses. No? Com la manifestació. Llavors tu estaves a l'escola, no? Quan una miqueta... Bueno, jo estava a la caserna del Bruc, estaven tots mobilitzats, i jo com a oficial de guàrdia doncs, tenia el capità de quartel allà i el coronel per allà a prop i estaven tots aparentment mobilitzat, a classe que no van fer anar a tota la gent, els oficials que aquell dia no havien d'estar en la caserna, no els van fer estar a la caserna, vull dir que ells podien sortir per Barcelona i per tant em trucaven per veure si estaven mobilitzant o no l'exèrcit. No? Bueno, dintre l'exèrcit les coses es veien d'una altra manera, veies molt moviment allà i el que després va passar d'una manera ho intuïes veient com parlava aquella gent i què és el que deien. No? Però bé, va ser una situació d'aquesta que els va deixar bastant perplexos, a més, no? El fet de la mobilització i la gentada que va reunir. Però va ser una que em vaig perdre. A Barcelona, tot aquest temps, la transició, com es va viure a Barcelona? Suposo que allà hi havia com més ebullició, no? Bueno, jo vivia força el que era la universitat. La universitat era una olla que bullia constantment. Molt grupuscular, després te n'adones que tota l'activitat que hi havia, doncs hi havia grups molt petits i poc representatius. Me'n recordo que, com aquell qui diu, el que estava més a la dreta allà era de Convergència, bàsicament. I el PSUC era considerat bastant de dretes i revisionista per molta gent. Llavors hi havia una presència petita de grups independentistes, que era el PSAN en aquell moment, i després molts grups trotskistes i maoistes. Diverses versions de la Lliga Comunista Revolucionària, hi havia el Partit Comunista Internacional, amb versions línia proletària i autèntic. Després va donar lloc al Partit del Treball. La veritat és que el mosaic era molt, molt ric i la veritat els debats eren molt vius i també una miqueta estèrils, tot sigui dit, perquè al final t'adonaves que les diferències entre uns i altres eren uns matisos tan... que ara quan els veus, per això la gent s'havia de discutir, tot i que bueno, es vivia molt intensament i realment doncs, eren qüestions més d'estratègia que no pas d'ideologia. Tothom més o menys volia el mateix, tots aquests grups que estaven a l'esquerra pretenien d'alguna manera els mateixos objectius a termini, cas que les estratègies divergien radicalment. I després també vaig descobrir que hi havia també interès de... a la llarga personal demanar una miqueta, que cadascú volia ser la persona que sentés l'opinió. Vas assistir a reunions de l'Assemblea de Catalunya? Vas anar en algun... De l'Assemblea no. De l'Assemblea no. Vale, perquè sí que cert que hi havia una part que volia més una continuació pacífica, una altra part més una ruptura, tot això tu ja no... Jo a l'Assemblea no vaig participar directament en cap moment. Vull dir, teníem... i uns carnets que hi havia de... que estaven associats a l'Assemblea, però no vaig participar directament. Bé, bueno, tornem endavant. Arriba la Garriga a l'Ajuntament, arriba aquest canvi democràtic. Llavors, a partir d'aquest moment, la Garriga, els primers anys de democràcia, no sé si vol fer 5 cèntims, si hi havia alguna mena de mitjà de comunicació doncs, que expliqués tot això, si hi havia algun... No sé, ens comentava Joan, el Pou Calent, no sé si tu aquí... El Pou Calent... jo no vaig dir que si... Evidentment el llegíem i el portava en Jordi Llamarga, sobretot, era la persona, jo crec, l'ànima de la revista, va ser una de les persones que la va impulsar moltíssim i diria que bueno, redactava força molts dels articles que hi havia allà. Hi havia col·laborat esporàdicament amb algun article, però vaja, res a veure, sobre les aigües termals de la Garriga, degut a la meva formació de geòleg i per tant doncs, no era tant de vida interna del poble. I bueno, aquesta revista sí que es va fer ressò, entenc, de tot el que va ser el procés d'eleccions municipals i és la que va fer un cert seguiment. En aquell moment hi havia revistes com el 9-9, revistes comarcals de pes, i per tant era la que sortia, el cas que sortia, jo diria, amb una periodicitat aperiòdica. Vull dir que
sortia quan sortia, quan els redactors tenien temps i podien dedicar-se una estona a escriure les coses, no? Però va ser potser un moment en què va haver-hi uns quants números de la revista durant tot aquest període, no? que va sortir. I jo diria que va ser l'únic mitjà que d'una manera més intensa va seguir els debats aquí a la Garriga. Tot i així, jo diria que no eren el tipus d'anàlisi que es faria ara en una revista, sigui comarcal o sigui nacional, eh? Eren uns comentaris més d'amics. Jo diria que ara, quan tu mires, doncs, del punt de vista periodístic informatiu, bueno, de fet, el Pou Calent tenia unes certes ganes de no ser una revista molt formal, per tant tenia molta ironia i deia les coses amb molt sentit de l'humor, i clar, llavors no pretenia ser tampoc una revista seriosa en absolut. Bueno, no sé, jo ja més o menys tot el que doncs tenia pensat, tota la part aquesta més política, eh? Més de filet al PSUC, que és el que es va comentar en el darrer, que és el que es podria explicar més bé. Jo no sé si te podeix alguna cosa o vols fer una mica una valoració personal de l'època que et va tocar viure, de tots aquests canvis, de tot, en tan poc temps, tanta concentració, tanta ebullició, ja com una mica per acabar, com una mica de... Home, en tot cas diré com va acabar la meva activitat política, perquè de fet va acabar cap a l'any 81 així, tant a nivell de PSUC com a nivell municipal. A nivell municipal, perquè vam tenir la nostra discrepància en el seu moment amb l'Oriol Bo, va haver-hi un moment que va haver-hi una assemblea d'alcaldes socialistes que feu convocar i que jo li vaig demanar que com a alcalde independent, que era d'un grup d'esquerres a la Garriga, entenia que no havia d'anar-hi perquè el PSUC no estava d'acord amb aquesta reunió d'alcaldes que provocava o que convocava el Partit Socialista de Catalunya, però ella va poder anar, va anar, sinó que estava a la taula convocant, i llavors em vaig adonar que de fet, doncs, no era independent, com més tard es va demostrar, doncs era una persona, doncs, propera o molt propera al Partit Socialista. I aquí em vaig pensar, doncs, que no era la cosa lògica que havia d'haver fet. I d'aquesta manera, almenys jo formalment com a PSUC vaig donar trencat el pacte d'esquerres. L'únic que entenia que no podien fer cap trencament formal oficial de cara enfora, perquè hauria estat debilitar el que era la Unió d'Esquerres de Regenques, no? Però, per tant, d'alguna manera, a Muscat havia deixat de pertànyer a l'equip de govern, encara que no va perdre els càrrecs en el seu moment, però bueno, jo allà vaig entendre que no era l'acció que ell havia d'haver pres, i per mi, doncs, la Unió d'Esquerres Garriga es trencava en aquell moment, poc temps després, com aquell que diu, d'haver estat constituït l'Ajuntament, no? I a nivell de PSUC, doncs, per mi el que anava va ser tot el debat que va haver-hi del 5è Congrés, en el qual va haver-hi el debat que deien entre eurocomunistes, leninistes i prosoviètics, en el qual doncs, va ser un debat molt intens. Un debat a nivell... A nivell de català, va ser de tot Catalunya del PSUC, va ser una època en la qual, bueno, va ser un debat conceptual, perquè en aquell moment hi havia, doncs, el que en deien els eurocomunistes seguien una miqueta la tradició del Partit Comunista Italià de l'Enrico Berlinguer, que era un partit que potser moltes propostes que mirat amb una certa perspectiva podien ser més socialdemòcrates que no pas comunistes, no? I llavors hi havia el debat va ser per treure el concepte leninista del partit. I aquí va haver-hi una oposició molt forta, de la mateixa manera que el Felipe González va treure el marxisme del Partit Socialista, aquí va haver-hi un intent de treure el concepte leninista, per tant, de classe dirigent que porta la lluita obrera, com aquell qui diu, i deixar-se de ser la vanguardia en aquest sentit i de ser un partit més obert i més, al meu entendre, més democràtic, no? Aquest debat va ser un debat dur que va partir el partit, i en aquest sentit jo me recordo que les assemblees preparatòries del 5è Congrés, bueno, jo vaig entendre que hi havia moviments de gent que, més que el debat ideològic, pretenien, doncs, tenir el poder a nivell de la comarca, això no em va agradar,
I va ser quan vaig marxar del partit, vaig entendre que jo no estava en un partit per lluites personals ni protagonistes personals i d'aconseguir poder per manar, sinó que estava per fer feina i per ideologia, no? I quan vaig veure que en el partit es donava moviments d'aquest tipus va ser quan també vaig decidir desaparèixer, no? I llavors, com aquell qui diu, allà l'any 80-81 vaig començar a deixar de participar activament per un costat a nivell de partit i per l'altra banda doncs, a nivell de política municipal, perquè vaig dir, bueno, no aniré ara a fer una oposició a un govern que per mi era un gran què poder tenir un govern d'esquerres a la Garriga en aquell moment, i per tant vaig preferir simplement desaparèixer del mapa, i aquí es va acabar d'alguna manera. Sí, la teva ruptura en tot el que era la política activa. Jo vaig estar, bueno, des de que tenia, des, no sé, des de l'any 70 fins a l'any 80, doncs, implicat el que vaig poder, no? Però a partir d'aquest moment vaig, potser per una sèrie de decepcions en aquest sentit, de que no m'agradava les coses com anaven, doncs vaig decidir simplement desaparèixer. No tenia, tampoc tenia ganes de perjudicar en aquest sentit les polítiques d'esquerra, però entenia que la manera, el caire que havien pres les coses no era el que jo entenia que havien d'haver agafat, i per tant l'opció que vaig dir, escolta, a mi això em suposa un esforç personal, si les coses no van com jo vull, doncs simplement desaparec i ja està. Una decisió, sí, sí. I ja per acabar, doncs, aquesta valoració, tota aquesta època de canvis, personalment, en dic personal, a nivell de valoració final, no sé si... Home, a mi personalment m'omplia molt. Jo la veig molt diferent d'ara, no? Vull dir, no és que vulgui ser hipercrític, però bueno, i més ara amb els temps recents i amb els casos que han sortit recentment, jo crec que hi ha un contrast. En aquell moment fer política era una opció personal molt meditada per cadascú, i cadascú sabia en el fons que si jugava una cosa, ja sabies que militar i fer oposició al franquisme en aquell moment, doncs podies tenir-ne conseqüències molt dolentes, i ho sabíem, eh? Jo havia tingut amics doncs, d'universitat que havien estat agafats per la policia i sabia com havien acabat, no? I per tant, bueno, i després, encara a les acaballes del franquisme vaig assistir, bueno, a les mobilitzacions contra les penes de mort de les darreres que va fer en Franco, no? L'any 74-75, no? I que per tant això ja sabies com podien acabar les coses, no? Per tant, era la gent que s'hi posava, jo crec que gent amb una ideologia, com podia estar d'acord o no, però que realment creien molt el que feien, i que molta gent jo crec que ho van prendre amb un esperit de sacrifici, pur i simplement, no? I de servei, més que sacrifici, de servei, eh? No, sacrifici no, perquè ningú t'obligava a fer res i no es sentien màrtirs en absolut, però de servei sí. I per tant, aquesta actitud de servei és la que potser, comparant-se d'ara, no veig. Jo aquesta actitud de servei, a mi, jo crec que molta gent ens omplia i ens sentim contents per això, i ara, doncs, bueno, potser el que et sap greu en aquests moments és que veus més actitud de demanar que no pas de servei, no? I jo crec que si s'oblida això, estàs oblidant moltes coses, no? I bueno, simplement, doncs, molt content d'aquella fase que vaig viure, la vaig viure amb molta intensitat i que no m'empenedeixo gens en absolut, encara que després ideològicament hagi pogut evolucionar també com moltes persones, no? Molt bé, Jordi. No sé si vols afegir res més. Jo per res més. Doncs ja està. Molt bé. Moltes gràcies. Mira, una oreta. Ja és això. Bueno, la veritat és que...